Com estàs, Noemi? Hola, Noemi. I jo soy el Cesc. El Francesc. Hola, Francesc. I jo la Júlia. Hola, Júlia. I molt bé. Jo soy la Noemi i soy el Gau. Molt bé. Hola. Jo Clara. Clara. Hola. Hola. I soy jo, Albert. L'Albert. Molt bé. Doncs quan, moltes vegades, quan sortiu de Barcelona i aneu d'excursió i aneu a Montseny o al Garraf o... no sé, a Sant Llorenç. Aquí veieu que això seria la foto, que és molt curta, i de la foto també. Sí. Molt bé. El de l'Oriol va descansar fins a les 11, no? Vale. I quan va ser a les 12 i media, subo i quan vinc aquí, me pongo a treballar. Vale, o sigui, tu mateix saps l'hora que et toca poder treballar. Sí, sí, sí. Vale, això també és important, que no necessitem a ningú que ens arrossegui, de dir, vinga, va, que et toca anar a treballar. No, no, un mateix de dir, ui, és l'hora. No sabem, Com més persones preuen. Bueno, ara anem aquí a l'estiu, que veureu una exposició molt maca que tenim de fotos. Mira, els jugadors del Barça. Madre, diferents, eh? De fa 100 anys. Ok. Una cada una. Vinga. Perquè us en recordeu que us hem explicat una mica. Un mal de felicitat. Sí. I avui també, perquè avui és el dia de síndrome de Down. Avui és el dia mundial de síndrome de Down. Sí. Sí. Molta gent tenen. A la Jordina, l'Estel Niño, jo... Bueno, tot, gairebé tothom que està a la Fundació. Sí, Júlia. Molt bé. Sí. Ay, no, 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 no,